Molt bona nit. Som aquí al col·legi, Tamding Light, capítol 26. Bé, hem de mirar aquestes capses a veure si hi ha l'antigina. Que segur que no hi serà. Veus? Seria massa fàcil, no? Aquí tampoc. Hòstia, sento sorolls per les aules i un fot un iuio, col·lega. Vale, aquí hi ha cosetes. Vale, una serra. A veure... Ah, hòstia, la farmaciola. Oh, doble gases. La puta mare. Val. Anem a veure si podem fer cosetes. No, ens falta alcohol. Miau. Vete al infierno, cabrón. Ui, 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 ui. Hòstia. Quin mal rotllo, col·lega. Serres, dels pebrotets i components electrònics. Aquella explosió dona mal rotllo, eh? Uf, uf, uf. Mira tal. Au, pala de críquet. Què vols tu? Hòstia, te l'has menjat, mamon. Hòstia, que cabrons, eh? Hòstia. Ah, quin mal. Quin mal, col·lega. Passa que m'has deixat la pala i he fet una merda, ja. A veure, la canviem. Pel ganivet. De conya. I aquí què? Hi ha alguna cosa? Hòstia. Aquí els armaris estan ple de coses. Va, són xocolatines. Més xocolatines. I també hi haurà una altra xocolatina. Doncs sí. Perfecte. Apa, que la nostra alimentació és a base de xocolatines, eh, xiquet? Aquí hi ha hagut l'explosió. Aquí hi haurà cosetes, no? Sí. Hòstia, doncs no hi ha res. Joder, a les bosses. Buah. Quina misèria. Més misèria, apa. Aquí no hi ha res, aquí hem anat abans, sí? Doncs cap amunt. Au. Val, perfecte. Hòstia, allà al fons he vist un paio corrent o un zombi? Suposo que era un paio. Què passa? Ah, els meus amics. Doncs vinga. Veniu, veniu. Espero que no me'n vagin pel darrere, perquè si no... Hòstia. Quina mala llet, col·lega. Hòstia, noia, estaves de mala llet avui, eh? Vinga, va. De conya. Aquest ganxo va de puta mare. Un altre? Ah, la maniquí. Vine, vine, maniquí. Au. Hòstia. Has quedat més tallada del que estaves, col·lega. Ja s'ha acabat? Perfecte. A veure, hi ha alguna cosa per rapinyar aquí? Sí, l'armari. Hòstia, he sentit passos. Mal rotllo, col·lega. Val, aquí les taquilles. Components químics. I alcohol, de conya. Ens faltava l'alcohol per fer les farmacioles, eh?
Més fulles i més alcohol. De puta mare. Ei, aquesta porta. Els banys. Tabac. Val. Ja està. L'encenedor no es pot agafar. De conya, no hi ha res. Em fa iuiu avançar. Em fa molt de iuiu. Em marquen coses, però deu ser del pis de baix. Sí, és del pis de baix. Clar, amb això no t'ho especifiquen gaire bé, eh? Aquí un altre bany. Ui, sortirà un bitxo d'aquests, per aquí ja ho veuràs tu. Val, no hi ha res. Uf, hem d'avançar, eh? Val, entrem cap a una biblioteca. Ui, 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 que aquí hi ha penya. Buah, buah, buah. ¿Estás muerto, me oyes? Però quants n'hi ha, col·lega? Ui, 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 ui. Bé, el mal els estic fotent. Que cabron. Que mamons. Buah, m'està llançant ganivets, merda. Oh, hòstia puta. No m'he pogut curar, me cago en Déu ja. Són molt xungos, eh, lluitar contra els humans. La veritat és que prefereixo els zombis, eh. Mira, agafarem aquest ganivet. Intentarem fer xixina. Mira-te'ls. Com a mínim em puc amagar aquí si em llencen ganivetets dels collons. Au, vine, vine. Hòstia, soroll de gola. Ah, quin mal. Ah, molt bé. Vine, vine, noi. Que et faré xixina. No m'ho veus, col·lega. Són ràpids, eh? Eso ha dolido, joder. Sí, ja ho sé, ja. Em llançarà un ganivet, sí. Vine, xiquet. Que tens por? Esto es para ti. Ai, de què t'ha anat, col·lega? Que t'enganxés d'esquena. Que cabron. Hòstia, noi, t'has fotut una hòstia, no? Eso ha dolido, joder! Ja ho sé, ja ho sé. Au, a cagar. En queda un. Hòstia, aquest me l'ha tocat, el cabró. Au, nen, vaya per tu, xato. Vine, vine. Ja veuràs, tu. Cabró. Eso es todo lo que... Sí, es todo lo que sé ser, venga. Au, chuparla, mamón. De conya. Hòstia, n'hi havia tres, eh? Que mamons. Ei, mira. Merda, tinc l'inventari ple. Sí. A veure què em puc fotre a l'aire. Les pales militars aquestes crec que no... I tant. Mira, hauré guanyat una peça de metall, de conya. A mi les pales, no sé per què, però no em van gens bé per lluitar. De conya. A veure. Potser hi ha més armes per aquí.
Aquí n'hi ha una altra. Hòstia, és una pica. Puf. Aquesta també és guapa, eh? Desmuntem l'altra pala. Guanyarem una peça de metall, de conya. I agafem la pica. Un martell d'escalador, com li vulgueu dir. No hi ha res més, vale. Bé, havíem d'avançar cap a la biblioteca. Ei, aquí al terra hi ha un farcell. Sí, de conya. Aquí l'armari. Una cinta americana. Ei, unes claus. Hòstia, deuen ser les al magatzem, que han dit pel magnetòfon, però no me les deixa agafar. Bé. Potser no són aquestes. Val, aquí hem de mirar si hi ha tisina. Hòstia, no... Jade, no ha habido suerte con la anticina. Parece que tendremos que hablar sobre un plan B, aunque aún no he llegado al aula C. El sótano es bastante grande. Busca la llave. Te veré allí abajo. Ah, amigo. Doncs la clau és aquesta. Segur. Ara sí que ens la deixa agafar. Val. De conya. Hòstia, aquí hi ha cosetes, eh? Aquí hi ha bosses. $5 de merda, 58, molt bé. Que els armaris no es poden mirar? No. Aquí els armaris aquests. Estris de cuina. Vale. I això per què serveix? Està tancat això, no? Gasses, mira, la conya. Una llauna. I per què hem hagut de tirar aquest armari? No ho entenc. Encara no ho entenc. Està tancat aquí. Hòstia, val! Amb una patada, col·lega. Ei, què passa, què passa? Buf, ja venen. Val, vinga, vinga, vinga. Que farem carn picada, va. Molt bé, noia. Au. Hem fet macarrons amb tu. Tu, espaguetini, vine, vine. Que farem espaguetis amb tu, noi. Com sempre ve la maniquí. Au. Hòstia, quin mal. Hòstia, ho sento, tia. Li he fotut el ganivet pel cul de la zombi, pobra. Em sap greu, xiquet, però és que... em poseu nerviós. Va, arreglem l'arma. I aquí hi ha cosetes per mirar. 48, de conya. Aquí no hi ha res. $9. Hòstia, això no és antisina? Una putada, col·lega. Uf, aquests fan iullo, eh? Val, aquí l'armari. Aerosol. I parem de comptar ja. What the? Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Aquí em falla el karateka.